Avui us porto dos caves amb personalitats diferents de Maset de Lleó. Un àurum, vivaç, fresc. Un vintage, més criat, més cremós, rodó. Tots dos van fantàstics per maridar amb bolets i amb bacallà. Per tant, el que farem és una cassola amb un pil-pil. Posem una mica d'aigua i oli en una cassola. Aboquem unes làmines d'all, els ceps i tapem 2 minuts. Destapeu, poseu la làmina de bacallà i els pèsols. Deixeu coure 2 minuts i el plat. Una recepta que marida fantàsticament amb els caves àurum i vintage de Maset de Lleó, directe del celler a la teva taula.